Nykt, nit. Alaos, ceguera. Nictalopia. La nictalopia o ceguera nocturna és un desordre visual que es caracteritza per la dificultat o impediment de veure i amb poca llum. Les imatges que veiem en el nostre dia a dia es formen gràcies a la llum que travessa la còrnia. La pupil·la és l'encarregada de filtrar la quantitat de llum que ens arriba en el cristal·lí i que finalment incideix a la retina. La retina és un teixit sensible a la llum que està format per capes de neurones interconnectades. S'assembla a una tela en la qual es projecten les imatges que es convertiran en impulsos nerviosos i s'enviaran al cervell a través del nervi òptic. A la retina hi trobem els cons i els bastons, dues cèl·lules fotoreceptores, és a dir, que són sensibles a la llum. Els cons estan adaptats a situacions amb molta llum i ens proporcionen la visió en color. En canvi, els bastons funcionen en condicions amb poca llum i ens proporcionen la visió en blanc i negre. Per poder veure-hi de nit, l'anomenada visió nocturna, és necessària la presència d'una proteïna especial en els discos membranosos dels bastons. Aquesta proteïna, la rodopsina, és un pigment visual que absorbeix la llum en condicions d'escassa lluminositat i prové de la vitamina A. És per això que una de les possibles causes de la nictalopia és la manca de vitamina A al nostre organisme. Aquest fet es produeix sobretot en països amb altes taxes de desnutrició. Aproximadament 350.000 nens comencen a desenvolupar ceguera nocturna cada any degut a la deficiència de vitamina A en el sud-est d'Àsia i d'Àfrica. En aquests casos, la nictalopia es pot tractar establint una dieta alimentària en la que no faltin aliments que continguin vitamina A, permetent així que els bastons tinguin suficient rodopsina i puguin absorbir la llum correctament. Aquest és un bon exemple de com la recerca i el coneixement del cervell i de les seves estructures relacionades pot tenir un gran impacte en la vida quotidiana dels éssers humans. En aquest cas, conèixer la importància de la vitamina A sobre la visió nocturna ens pot ajudar a combatre un desordre visual com la nictalopia.